Bon dia o bona tarda a tothom. Soc la Núria Preixens de la Universitat de Lleida i en aquesta càpsula d'història us parlaré dels càrrecs institucionals andorrans a l'edat mitjana. Tema amb el que vaig estar treballant fa un parell d'anys a partir de la beca Pere Canturri de l'Institut d'Estudis Andorrans, on vam fer un viatge a partir de documentació andorrana. Per entendre la història institucional medieval a Andorra, sobretot de la baixa edat mitjana, cal tenir en compte dos aspectes. En primer lloc, és característica la diferent interpretació que els andorrans i els seus senyors del moment fan dels acords establerts en els pariatges. Per altra banda, cal remarcar la tendència dels comtes de Foix a ampliar les seves atribucions sobre Andorra, intentant esvair la originària i característica relació feudal de vassallatge i subordinació del comte respecte a l'Església d'Urgell. No oblidem que s'ha de destacar la particularitat del territori per ser un espai de frontera al mateix temps que de muntanya. Aquestes característiques, que trobem en diversos territoris, comporten que hi hagi un major distanciament dels centres de poder, més aïllament i, al mateix temps, més llibertat de les persones que els habiten. Al llarg dels segles XIV i XV es va produir una consolidació del règim polític institucional. Gràcies a la documentació conservada, podem afirmar aquest reforçament mitjançant privilegis i ordinacions per les accions judicials i per l'actuació dels consenyors i de la seva xarxa de poder, dels seus dominis jurisdiccionals i territorials. L'estructura feudal andorrana es materialitza en l'administració ordinària de la jurisdicció senyorial, que es tradueix en situacions força conflictives entre els representants de l'autoritat i els andorrans, i que són resoltes en capitulacions i en diferents actuacions d'administració i govern dels senyors o dels seus oficials ordinaris. La documentació que recull les queixes i greuges per part dels andorrans relatius al funcionament de l'administració de justícia ens informa de manera directa sobre el funcionament d'aquesta administració. Amb aquest terreny, els consenyors compartien la jurisdicció i es feia efectiva mitjançant l'actuació dels seus agents. Aquesta justícia era impartida amb dos tribunals, la Cúria i les Corts. La Cúria era un tribunal ordinari format pels veguers i els seus lloctinents, que de forma individual o conjunta eren assistits pel jutge ordinari. Els saigs i els notaris i escrivans apareixen com a auxiliars de l'administració de la justícia. La Cúria, en canvi, no té una seu fixa, sinó que es trasllada i s'instal·la temporalment a les diferents parròquies. En les seves sessions, la Cúria havia de proveir cadascuna de les parts implicades en el procés d'advocats i procuradors. Per altra banda, el Tribunal de Corts era l'antic òrgan suprem de justícia penal a les Valls d'Andorra. Estava constituït pels magistrats, que eren dos veguers, un d'episcopal i un de reial, i un jutge d'apel·lacions, acompanyats dels anomenats raonadors, que eren dos representants del Consell General, de dos batlles, dos escrivans i un nunci. Les sentències d'aquest tribunal sobre causes civils i també criminals tenien un caràcter definitiu i no admetien en cap cas cap recurs. L'estructura del poder senyorial s'articulava a partir d'una xarxa formada d'una banda pels veguers i els seus lloctinents, el jutge ordinari, el jutge d'apel·lacions, els saigs, que a partir del segle XV passen a anomenar-se batlles, els notaris, els escrivans i altres oficials de justícia. Per altra banda, en canvi, trobem els renders i col·lectors de delmes eclesiàstics. Els càrrecs eren vitalicis i proveïts pels consenyors. Així, per exemple, a la primera meitat del segle XV, trobem dos jutges, Arnau i Francesc d'Abella, que consten com a batxillers en drets, o un altre cas, el de Ramon Corrida, jutge de les Valls d'Andorra, com a mínim entre 1443 i 1448. Apareixent en diversos documents, dictant sentències en diversos litigis. Com a assaig, us destacaria dos casos, el de Ramon de l'Areny i el que segurament seria el seu fill o net, que comparteixen el mateix nom i cognoms, ja que els trobem presents en una gran quantitat de documentació durant un període de més de 80 anys. El mateix passa amb el notari Arnau Babot, que tot i que el trobem
En documents al llarg de pràcticament tot el segle XIV, seria molt possible que no fos sempre la mateixa persona. O, per altra banda, podem veure com Thomas Kalam firma en només 2 anys més del doble de documents dels que trobem normalment per qualsevol altre notari en un marge de 10 anys, per exemple. En la majoria dels casos, els batlles de la Seu d'Urgell ostentaven el càrrec de veguer de les Valls d'Andorra. Les atribucions dels representants i oficials senyorials, amb el pas del temps, van ser cada cop més precises i podien ser a vegades ampliades i modificades. Aquí us destaco a Senfred, era ardiaca i un dels primers batlles que trobem ja a l'any 1003, que va ser empresonat a part pel comte Borrell. Els veguers havien de jurar el càrrec i observar els usos i costums de les valls. Podien anomenar uns lloctinents al mateix temps, però se'ls prohibia arrendar el seu ofici o els beneficis. Les atribucions dels veguers van augmentar a costa de les que havien estat assignades als batlles a partir del pariatge de 1278. Els veguers, a partir d'aquell moment, deixen d'exercir l'alta, mitjana i baixa justícia, és a dir, civil i penal, així com tot el que pertanyia a la seva jurisdicció. A més, tenien el poder de designar els jutges i d'ordenar les causes fins a la sentència definitiva. En el cas de la documentació estudiada, podem veure com molts dels veguers i els seus lloctinents estan presents en gran quantitat de textos i en un arc cronològic que per tots ells més o menys acaba rondant els 30 anys. La disminució que mencionàvem abans de les atribucions dels batlles coincideix amb la paulatina desaparició del seu nom, substituït pel de Saig a partir de 1305, tot i que després, com ja hem mencionat abans també, es recuperarà. El Saig en un principi apareix com a auxiliar dels veguers en l'administració de la justícia i la seva funció era la d'encarregar-se de guardar i tenir presos els delinqüents i executar sentències. De la mateixa manera, també seran els oficials que, entre d'altres, realitzin els aixecaments d'inventaris de béns o funcionin com a procuradors fiscals de la cúria. Com a altres càrrecs dels que he mencionat, podem constatar la gran quantitat de consellers, cònsols, jurats i representants que trobem per cada parròquia. El treball sencer, si algú hi estigués interessat en tot el repertori de persones i càrrecs, el podeu trobar a la pàgina web del Centre d'Estudis Històrics. Bon dia o bona tarda a tots. Moltes gràcies per la vostra atenció.